parlant amb José Herrera, el president de l'Associació de Productors de Tomata de Penjat d'Alcalá de Xivert, i la primera pregunta que volíem fer-te és quin és el problema que, diguem, condiciona la rentabilitat de la tomata de penjat en Alcalá de Xivert, en el seu cultiu? El problema que tenim avui en dia és, el més gros és el de l'atur absoluta, que tenim que lidiar en ella. El resto, la veritat és que per a nosaltres no, perquè estem acostumbrats a treballar la nostra llavor autòctona, no ens produeix com una híbrida, però tenim els nostres truquillos per fer-la anar avant. O sigui, l'atur absolut per a tu seria el problema més important. Per a mi avui en dia sí. Com a plaga, Com a plaga. alguna malaltia... Com a malaltia no, perquè dix alguna, jo sempre fico el mateix exemple. Els virus, el mosaic... Però és com el poble està el feo, el guapo, el coixo, entonces és normal que una tomata autòctona tinga millor més malalties que una híbrida, però també sabem que juguem en contra en això. Vale, però millorar-les podria ser positiu de forma general per malalties. Jo penso que sí, sempre que no afecto a la qualitat o a l'origen de la grana en si. Vale. I altra cosa que volíem preguntar-te era, esteu en el projecte del Harneston com a partner i estem de fet en un assaig en què estem provant híbrids. Què creus tu que pot aportar aquest tipus de projecte, connectant en la pregunta anterior els materials que tenim així? Home, pues el que pot aportar així, referint-nos a lo d'abans, és a veure quin tipus de tomata millor té una resistència més que la tomata d'origen. Vale. Per a vosaltres seria interessant i per això esteu treballant i col·laborant en el projecte. Seria interessant, però és el que sempre t'he dit, que n'hi hauria que veure no perdre mai la qualitat de l'origen. Vale. En aquest cas l'avantatge és que estem combinant varietats autòctones fonamentalment per a no eixir-nos d'ahir i conservar la qualitat. Des del punt de vista, creus que és important per a vosaltres el projecte este? Lo bonic del projecte és que se fa projecte i després lo bonic és que ho provarem. I estem provant-ho, No, però quan me dic provar és catar-ho de sabor. Perfecte. Que per mi sempre, i tu saps, Salvador, que una de les meves bases és no fer tomates per fer tomates, sinó fer tomates en sabor, perquè després és el client el que te diu, hosti, si la tomata està bona, repetisc la compra. De fet, recentment ens han donat el primer premi a la millor tomata de penjar de la Comunitat Valenciana en un certamen el diumenge passat. Pues sí, ens van presentar a un concurs i guanyareu. I la veritat és que vam guanyar. Arrasareu. La veritat és que vam guanyar. Pues res, José, moltes gràcies i continuarem treballant. A tu com sempre, Salvador.